Sigueu benvinguts a la Fundació Miró, en aquesta sala de la biblioteca. Probablement molts de vosaltres esteu al corrent o sabeu que ara fa relativament poc temps vam posar en marxa la Càtedra Miró. Això va ser conseqüència d'un acord signat entre la Fundació Joan Miró i la UOC, Universitat Oberta de Catalunya, de manera que això ens ajudés a reforçar i a donar curs a totes les possibilitats que pot oferir el nostre arxiu, el nostre fons de dibuixos, de documents, de cartes, tot el que Miró va anar guardant al llarg de la seva vida, que va donar a la Fundació i que pensem que és una font immensa de documentació, d'informació, per poder conèixer Miró, aquest artista que jo crec que ara ja no hi ha ningú que digui sí, això es fa molt fàcilment i 4 colors i ja està, perquè realment hem fet tot el que hem pogut o estem fent tot el que ens sembla que podem fer o que tenim a les nostres mans per poder explicar i ensenyar com treballava Miró. I la millor manera de fer-ho pensem que és a través d'aquest fons. Això va ser el que ens va portar, doncs, com deia, a crear aquesta Càtedra Miró, que consta fonamentalment de 2 parts. Un aspecte més acadèmic, que els alumnes es matriculen, poden seguir uns cursos de postgrau i que estem intentant també de resituar amb una línia que sigui potser més útil des del punt de vista acadèmic pels estudis de doctorat, però a més hi ha l'activitat del grup de recerca. Tant una cosa com l'altra, la Càtedra Miró, està dirigida a nivell acadèmic pel professor Robert Luber-Messeri, que avui és amb nosaltres, que tots coneixeu molt bé, i que va ser precisament ell qui va les jornades que es van desenvolupar a Madrid amb motiu de l'exposició Miró i l'objecte, que va ser presentada primer aquí a la Fundació Miró, que després es va presentar a Caixa Fòrum Madrid, i que el recull de les ponències que van fer coneixedors del tema de primera categoria han donat forma a aquest volum que avui presentem, el segon de Miró Documents. La intenció és que aquesta col·lecció pugui ser el testimoni que pervisqui d'aquestes activitats que anem fent i que esperem que resultin útils per tots els estudiosos de Miró. Des d'aquí em sembla que la primera cosa que he de fer és agrair al professor Luber la seva feina ben feta, tant per portar a terme la publicació com per tot el que va representar la coordinació d'aquestes jornades. Igualment he d'agrair a l'equip de la Fundació que va posar-hi el cor i l'ànima perquè tot això fos un èxit, a l'equip que formen tot aquest grup de recerca, alguns membres del qual avui tenim aquí amb nosaltres, que realment és admirable l'entusiasme que hi posen perquè tot surti tan bé com sigui possible i perquè aquesta iniciativa que ara arriba al segon volum i que dintre de l'any 2017 ja tenim previst que tingui el tercer corresponent a l'exposició que està preparant el doctor Christopher Green sobre el llibre de Miró a Tuteprev, ja us n'anirem informant, i avui vull agrair especialment a la Lola que avui ens acompanya, la Lola Jiménez Blanco, Dolores Jiménez Blanco, perquè com a assistent d'aquestes jornades i com a lectora de totes les ponències per donar ordre una mica a les idees, avui podrem conversar amb ella, primer des de la taula, després convido a tots els que vulguin participar-hi i em sembla que si aquelles jornades van ser útils, avui poden acabar de ser-ho amb la participació de tots nosaltres i també amb la participació de William Jeffet, que va ser el comissari de l'exposició Miró i l'objecte a Madrid i a Barcelona i que encara que normalment és als Estats Units, avui també el tenim amb nosaltres. Així és que, per favor, professor Luber.
Doncs moltíssimes gràcies, Rosa Maria. I sempre és un plaer compartir la taula rodona, que aquesta vegada és una taula rodona, per una vegada, amb tu. És que treballar aquí amb la Fundació Miró, amb l'equip, dona un benestar, un plaer realment impressionant. I també jo vull igualment agrair a María Dolors Jiménez Blanco, también conocida como Lola, que és quasi un familiar, és que són molt amics, una de les persones més llestes i intel·ligents de tota Espanya, que acaba de fer una exposició sobre els anys 40 a la Reina Sofia. És una exposició ja s'ha acabat, però és una exposició molt important, perquè és la primera revisió dintre del món de la història de l'art d'aquesta dècada tan complicada, tan controvertida, i aquesta exposició va tenir un èxit rotund. Doncs gràcies per això, i sortirà com un llibre amb molt més documentació d'aquí uns anys. Doncs és un plaer i un honor de ser aquí amb tu i amb la Rosa Maria, les meves dues germanes. N'hi ha més a Espanya. Doncs, com va dir la Rosa Maria, com ha dit la Rosa Maria, és que el motiu d'aquesta publicació és com el record del simposi que vam organitzar a CaixaForum a Madrid amb motiu de l'exposició Miró l'objecte. I això ens va donar un pretext, diguem-ne, per estudiar una qüestió que està relacionada amb Miró l'objecte, i és la qüestió o el problema, per dir-ho així, de Miró dins de l'escultura del segle XX. I vaig tenir un problema, perquè sempre, és que hi ha una quantitat de publicacions, però hi ha, i sobretot publicacions de l'amic William Jeffett. On estàs? On ets? Aquí és. Sobre Miró i escultura. Però hi ha dintre de la literatura quasi una divisió entre la pràctica artística Miró, de pintora, i la pràctica d'escultura. I ara estem buscant models, una integració més íntima entre aquestes parts de l'obra, i les coses estan canviant, però des del punt de vista de la literatura sobre l'escultura del segle XX, per exemple, l'escultura moderna, Miró quasi es menciona, quasi mai es menciona, és que està bastant apartat. I ens vam preguntar per què? Per què hi ha aquesta marginació de l'obra de Miró, que és una obra escultòrica fantàstica i important, però per què no surt en les històries de l'art del segle XX? O si surt és quasi quelcom de... Anecdòtic, sí. I jo crec que la resposta, i hi ha moltes respostes, i això anem a discutir avui, és perquè els volums i els estudis sobre escultura del segle XX es concentren sobretot en allò que es pot dir pròpiament, es pot dir escultura, és a dir, el monument, l'estàtua, etc. Hi ha tota una part de l'escultura del segle XX que quasi no és escultura. Si mirem, per exemple, el catàleg arraonat de les escultures de Miró, comença amb una sèrie de collage dels anys 20, de l'any 28, que no són exactament escultores, però sí que tenen una qualitat d'objectes, una qualitat d'allò que és palpable, allò que és tocable, de sensació, diguem-ne, àptica, però són collages. És que al final són collages, però fet amb objectes. I em sembla que la línia divisora entre allò que és collage i allò que és pintura amb objectes i allò que és pintura collage, i totes aquestes categories existeixen dintre de la literatura mironiana. Aquestes divisions són bastant discutibles. Doncs, en un sentit, jo estic totalment d'acord, perquè la pràctica de Miró com a escultor comença amb el collage. I ja als anys 40, als mitjans dels anys 40, comença amb els objectes i més aviat amb escultures en el sentit tradicional i amb ceràmiques també, i cap
als anys 60 i als anys 70, quan hi ha uns canvis molt importants dintre l'obra Miró, és quan la seva escultura objectual, diguem-ne, arriba a un punt quasi definitiva en la seva obra. I a més d'integrar Miró dintre de l'escultura moderna i de corregir una història que encara no s'ha escrit, volíem invitar investigadors que no són del món de Miró. És que som uns mafiosos, uns quatre gats aquí en el món mironià, i ens coneixem tots i formem part del mateix grup de recerca, el Fèlix Fanés, el Joan Minguet, el William Jaffet i altres. I està molt bé perquè hem estudiat a fons l'obra de Joan Miró, i això és correcte, que formem el comitè, diguem-ne, central del grup de recerca. Però això també té un perill, i és de tancar-nos una mica a dintre. Doncs la idea era d'obrir els estudis mironians a gent superintel·ligent, gent interessada, però que venen d'altres àrees, d'altres temàtiques dins la història de l'art. Doncs vaig invitar, a part de William Jaffet, que ja és molt conegut dintre del món de l'escultura Miró, i com a comissari de l'exposició és que volíem, òbviament, la seva presència. Però vam invitar una quantitat de gent que no té res a veure amb el món mironià, però gent molt, molt llesta i amb bonacides bastant important. I estic parlant de Julio Domènech, que és un membre de la meva facultat a la Universitat de Nova York a Madrid, Thierry Dufresne, que m'ha tocat els temes mironians, però és un expert en l'escultura de Giacometti, i òbviament és que hi ha molt a veure entre Giacometti i Miró. Elizabeth Cowling, que està coneguda sobretot com una investigadora de l'obra de Picasso, però va fer una intervenció fenomenal en el simposi, parlant d'una sèrie d'objectes que va fer el Miró l'any 30 que es relacionen molt amb la pràctica de Picasso. Doncs tenir aquesta experta en el món picassià ens ajuda a clarificar unes preguntes que tenim en el món mironià. Robert Slifkin, que és col·lega meu, és expert en la pintura americana de la postguerra, de la Segona Guerra Mundial, però és que va fer una aportació molt important i una revisió i una lectura molt interessant sobre les ceràmiques de Miró, aquests objectes quasi degradats dels anys 50 que s'encaixa amb tota aquesta revisió del món modern, de la industrialització enfront de l'amenaça de la bomba atòmica. És a dir, el retorn, diguem-ne, al primitivisme, a aquest sentit de vulnerabilitat del que van patir molta gent als anys 50. I amb tota la tecnologia i els avanços de la tecnologia que tenim, és que vam tenir un sentit de retorn al moment més de més por, més primari de la civilització occidental. I això va portar, el Slifkin va portar realment unes novetats en la lectura de la ceràmica de Miró. I també vam invitar un altre col·lega d'Anglaterra, Brionifer, que va fer una intervenció molt, molt maca sobre les escultures i sobretot les escultures d'objectes de Miró dels anys 60 i 70 com si fossin maquetes. I la línia divisòria que tenim entre allò que és una escultura feta una estàtua, quelcom que s'envia a la forneria, per exemple, i allò que són els estudis preliminars, no de dibuix, i també hi ha molts estudis preliminars per quasi tota la pràctica escultòrica de Joan Miró, però sinó la idea d'una obra que està en procés. I això és molt, molt important. És que Miró dels anys 60, dels anys 70, és un artista molt espontani, amb una carrera que ja tenia 50 anys d'experiència, però es va
anar cap a la idea del gest, de l'espontaneïtat, també amb influència de la pintura nord-americana dels anys 50, però també del taxisme en França, de l'Informel. Aquí Miró va ser sempre un artista molt connectat amb allò que estava passant en el món contemporani, i Brionifer va tenir una idea, és de mirar aquests objectes, que són objectes, com es diu, cast? Fundidos. Fundidos, sí. Objectes fundidos, sí. Sí, fosos, sí. Gràcies. Fundidos. I, òbviament, és que són de bronze, no? Però és com si fossin maquetes, i això és molt, molt interessant, perquè allò que veiem és el procés creatiu i no l'objecte final. El que té importància és la manera en què Miró va encaixar una quantitat de coses que no té res en comú, però per crear una estructura nova, un personatge, etc. I vam tenir també una intervenció una mica controvertida d'Àlex Pots sobre Miró i Chillida, i fa una distinció entre Chillida com un artista molt més compromès amb la política de la transició, i Miró, sobretot enfocant-se en els monuments, l'obra monumental de Miró. I òbviament és que Miró i Chillida són dos artistes bastant diferents, però jo diria personalment que la part política de Miró no és tan òbvia, potser com en el cas de Chillida, però és important. I al final vam decidir, i això per mi va ser l'èxit més gran de tot el simposi i també del llibre, d'invitar a dos artistes. És que els historiadors de l'art mai haurien de tenir l'última paraula, això ho veig claríssim. I vam invitar un artista molt teòric, que és Joan Luis Morrassa, que viu a Madrid, i el nostre Pere Jaume. No hi és avui? Pere Jaume, no ets? I el Pere Jaume, que també ha fet intervencions a través de l'arxiu amb què estem treballant en el món mironià. I les observacions d'aquests dos artistes són brillants, i jo diria més brillants que les aportacions dels historiadors de l'art. És que el Pere Jaume té una manera de veure les coses que realment és que et fa capgirar. És que canvia tot el sentit de les coses, i Joan Luis Morrassa, hi ha molts punts en comú entre els dos, parla de la relació entre la visualitat dintre l'obra Miró, és a dir, el Miró clàssic, el Miró com a pintor modernista, no modernista com el modernisme, però de l'art modern, el pintor, sí, exacte, i com a artista àptic, és a dir, un artista tàctil, un artista que treballa amb allò del toc, amb aquesta sensació. I ara és que sempre hem privilegiat, dintre la literatura, aquest modern de l'art, el mestre de l'art modern, però hi ha quelcom que perdem. Si no tenim en compte aquesta relació amb el toc o la implicació de la visualitat dintre del toc. I això, el Morrassa i el Pere Jaume van fer unes intervencions fenomenals que realment corregeix la visió que tenim de l'obra de Miró. I William Jeffett va fer una introducció, perquè són textos, sobretot el text de Morrassa, que és molt lacanià, són textos d'un pes intel·lectual, però són espessos, i va fer una introducció fenomenal aclarant el discurs dels dos artistes, i estem molt, molt agraïts, i sempre els artistes veuen les coses d'una manera distinta que nosaltres. I també la gent que vam invitar és gent de pràctiques molt distintes, molt diferents dintre de la història de l'art. Doncs hi ha historiadors més clàssics, diguem-ne, com Elizabeth Cowling, que va fer un estudi però molt rebuscat sobre un projecte determinat de Miró dels anys 30, i és brillant. Brionifer és una historiadora més teòrica, i va fer aquesta aportació com l'escultura com si fos maqueta, i allò del procés. Robert Slifkin és un historiador social
i s'hi nota en la seva obra que és l'implicació d'aquesta obra ceràmica dels anys 50 en l'àmbit social dels Estats Units i mundial d'aquesta dècada tan controvertida. I Àlex Potts és que té un plataforma ideològic i va parlar de la política. I això està molt bé perquè tenim metodologies diferents dintre d'un conjunt d'estudis sobre Miró i l'escultura del segle XX i estic orgullós del llibre, que queda meravellós en la meva opinió, i gràcies a l'equip de publicacions aquí a la Fundació, Magda i Gemma, i jo puc dir amb tota serietat que és una contribució important a la literatura sobre Miró i l'escultura del segle XX. Doncs hem decidit que hem fet una sèrie de preguntes per llançar, diguem-ne, una discussió i per contestar a la pregunta central: per què no surt Miró en les històries de l'escultura del segle XX, en les històries més importants? Jo potser faria la pregunta d'una altra manera. Digues. Quin és el lloc de Miró a la història de l'escultura del segle XX, o és que encara és possible fer una història de l'escultura separada de la pintura i separada de tot el demés? Jo crec que la pregunta és aquesta. Jo crec que el problema és que l'escultura com a tal ja no és una categoria tan clara i tan diferent com era potser al segle XIX o com era abans. I el problema és aquest, el problema és que és molt difícil dir on comença l'escultura i on acaba la pintura en Miró, i en general en el segle XX. Jo crec que el que passa és que Miró sempre diem, perdoneu el meu català, sempre diem que és un artista molt singular, i ho és, però al mateix temps és un artista que resumeix, jo crec, totes les qüestions importants del segle XX, totes. I una central és aquesta idea de la dificultat de posar límits entre categories tradicionals, no? Aquesta permeabilitat entre pintura, escultura, collage, que a vegades hi ha, tu has dit abans molt bé, a vegades hi ha moltes peces que no sabríem classificar. On situar-les. Clar, i jo crec que això és precisament el que fa que Miró sigui central a l'art del segle XX. És que, de fet, a part de que l'obra acabada en si ja entra en aquesta categoria que és un tot, precisament abans quan parlàvem del fons de dibuixos preparatoris i de material documental, jo crec que és on millor es veu tota aquesta forma de desenvolupar-se, de que a partir d'un projecte en poden sortir d'altres i d'altres, i aquests altres no cal que tots siguin de la mateixa categoria. Una pintura damunt maçonite pot donar lloc a una construcció, o una construcció pot donar lloc a una escultura. Sí, però és veritat que són cadenes, diguem-ne, de pensament, no? Sí. I que a vegades utilitzen la fusta i a vegades són un oli sobre una taula, o a vegades són, vull dir, o un llapis de paper sobre una fulla de paper, no? Són cadenes de pensament que potser el que evidencien és que són moments diferents en un mateix procés. És com si al final jo crec que la idea central, i el que jo crec que he après en el llibre, és que tota l'obra de Miró és un procés obert, tota sencera, i tot està comunicat amb tot. És molt difícil de separar, no sé, no només categories per materials o per tècniques, sinó també inclús temes, és que sempre tot està lligat. No, i a més, això és molt important quan considerem Miró. Per això crec que el problema no és tant que l'escultura de Miró no sigui, és que crec que el problema és què és això que diem escultura, com conceptualitzem l'escultura. Això és. Ara, per altra banda, jo em sembla que per Miró l'escultura apareix com un fet natural i normal, però en algun moment va dir jo sóc un pintor, o si es havia de definir es definia com un pintor, però un pintor que també m'expresso amb altres tècniques. Llavors, probablement una cosa portava a l'altra, però potser en el terreny que se sentia més còmode o del que se sentia que partia era de la pintura.
I a més, és que no es pot fer una distinció simple entre la pintura de Miró i l'escultura de Miró, perquè també Miró és l'artista gràfica, un dels artistes gràfiques més importants de tots els temps. I ceramista, és que les tècniques amb què va treballar... Però hi ha una cosa molt important, però Jaume ho menciona i sempre m'ha semblat una cosa molt misteriosa i molt maca a la formació de Miró, que són aquestes classes que els hi feia Francesc d'Assís Galí, d'anar al camp i de tocar i de mirar amb el tacte. Amb els dits. Clar, la visualitat estava, de fet, completament implicada. No, perquè el tacte sempre està implicada en la visualitat. Sí, però en aquest cas és que formava part... amb els ulls, tant com amb les mans. Clar, però però si t'ho fan aprendre així des del principi, suposo que això marca, és huella indeleble, no? Això és una manera molt especial d'introduir-te a la pràctica artística. Això va ser molt al principi de la seva carrera. I amb això jo diria fins i tot que hem de concebre de nou tota la història del segle XX. És que parlem de modernisme, com si modernisme fos una cosa, però la veritat és que hi ha molts modernismes, moltes modernitats, i la tradició del segle XX és una tradició artística, és a dir, molt heterogènia. I com que parles de les categories ja no funcionen. No funcionen. I jo crec que, per exemple, és que parlem, en els últims anys, hem parlat de Miró pintor i antipintor. Però, i això és una manera d'enfocar, òbviament, i crec que està molt bé, però es podria dir també la relació entre la visió i la tacte. Es pot configurar d'una altra manera, o també es pot parlar no d'aquesta oposició que està dintre de la pintura i privilegia la pintura, però parlem podríem parlar d'altres tecnologies. Sí. En aquest sentit, Miró és un artista fonamental dintre la història del segle XX, des dels anys 20 fins al final de la seva carrera. I jo diria que té un lloc central. I no tan sols per la pintura, però sinó per tota la pràctica. Bueno, sobretot perquè no és fàcil separar això. Jo crec que, evidentment, ell es definia com a pintor perquè s'havia format des del principi com a pintor, etc., però no és fàcil separar la seva obra. És una mateixa... Llavors, sí, això és molt important. Hi ha una altra idea que hem passat diverses vegades per sobre, que és la idea de procés, que em sembla que és també superimportant i que és també una de les coses que li fa més proper, diguem-ne, als desenvolupaments de l'art de la segona meitat del segle XX. I és per això també em sembla que no és casualitat que la seva escultura, o el que anomenem escultura amb totes aquestes prevencions, es faci més present a la segona meitat, diguem-ne, de la seva obra i del segle. Tota aquesta idea de procés obert, hi ha una foto maquíssima al capítol de Robert Slifkin amb totes les ceràmiques sobre el terra, que clar, recorda moltíssim totes les fotos de l'expressionisme abstracte americà, tot això sobre el... Vull dir, hi ha aquesta comunicació i aquesta idea d'immediatesa i de procés que em sembla que és el que li fa també tan proper a la sensibilitat de la segona meitat, no només de les vanguardies històriques, sinó també de la segona meitat. Bueno, és que el que passa amb la Miró és que sempre està agafant idees d'altres persones i se'ls fa d'ell. Bueno, o també sempre és inspiració ell per altres, vull dir que hi ha una espècie de comunicació, no? Respira l'atmosfera. Sí. Però també, parlant de l'escultura, tornant a l'escultura, és que podem parlar, per exemple, de l'escultura a l'escena, en el cas de Miró, amb tots els dissenys que va fer al teatre. Això també és un altre tipus d'escultura, no vull dir virtual, però d'escultura... Tridimensional, d'escultura viva. Calder va fer l'escultura en moviment d'una altra manera. Miró potser la va posar en escena, però en certa manera es movia una mica en el mateix àmbit, no? Sí, i a la millor és que hem de reescriure la història del segle XX no des del punt de vista de les matèries, pintura, de les categories, escultura, gravat, etc., perquè un medi està implicat
en tots, en l'obra de Miró, però quasi en tots els pintors, aquesta en tots els història de artistes del l'art segle XX. Clar, però aquesta història de l'art que privilegiava la pintura, sobretot, és que és una història de l'art que és heredada, diguem-ne, del segle XIX. Aquesta idea de que el famós text aquest de Baudelaire de per què l'escultura és avorrida, clar, volia dir això, és que tot lo interessant passava a la pintura. L'escultura era massa cara, el primer, i massa difícil de fer. La producció era d'escultores, molt dificultosa de produir i llavors era molt conservadora. Era molt difícil fer experiments amb l'escultura. Això, clar, al segle XX ja és completament diferent, això està superat completament al segle XX molt aviat. Al llibre també és molt interessant veure com Miró, de fet, comença a fer experiments molt aviat. Després té més presència a l'escultura una mica més endavant, però comença molt aviat i està molt a prop no sé, de Giacometti, de Picasso, el moment clau de Giacometti, el moment clau de Picasso, quan Picasso comença l'escultura al voltant del 30, del 28, comença a treballar amb Julio González. Abans havia fet les guitarres i tot això de Cartró al 12 i 13, però el moment clau, quan Picasso pràcticament deixa de pintar i no fa només que escultura, és justament al voltant del 30, que és també quan Miró fa les seves construccions, etc. I el mateix Picasso. El que tu dius està a l'ambient, no? És possible. I el mateix Picasso, per exemple, a l'any 12, és que es relaciona aquestes escultures que són maquetes. Són maquetes, efectivament, són collage maquetes. Collage maquetes collage en espai. Però collage maquetes que són també, com es diu al llibre, peces autosuficients. Sí, i tant. Vull dir que maqueta no vol dir necessàriament que sigui un medi per arribar a un fin ulterior, no? Sinó que per si sola té un interès. Però també aquestes obres s'encaixen amb una altra producció de Picasso de l'any 26, que és una sèrie de guitarres que són collage, però collage amb objectes, diguem-ne. I Miró va treure l'idea pels seus collages a través d'aquestes obres de Picasso, que va conèixer molt de prop, perquè eren amics. Doncs hi ha tot una línia que es pot dibuixar des de les maquetes de les guitarres de l'any 12 i 13 fins als anys 20 i posteriorment. És per això que jo crec que el que el llibre posa sobre la taula és que Miró realment el desenvolupament de la seva obra és totalment consistent amb el desenvolupament de la modernitat en general i que potser a través de l'obra de Miró es pot estudiar el segle XX sencer. Vull dir que totes les qüestions centrals estan allà. O es podia escriure la història de l'art no segons una visió de la visualitat, sinó de la tactilitat, de la tacte. I això implicaria Picasso, implicaria Matisse, implicaria Paul Klee i tot un grup d'artistes d'una manera diferent. I de la sensibilitat a l'objecte, de la qüestió aquesta de lo industrial i lo artesanal, la implicació política. Què entenem també per implicació política? Efectivament, aquell text que comparava les escultures de Chillida i la implicació de Miró és molt interessant per això, perquè veus que no tothom parla del mateix quan parlen d'implicació política. Hi ha moltes formes de ser polític i jo crec que en el cas de Miró lo interessant és que tenia molt clar que cada gesta era polític, cada manera de fer una peça era política. No necessàriament havia de fer explícit un missatge concret, sinó que cada posicionament seu vull dir que no hi havia una diferència entre ser polític quan feia art i ser polític quan feia una manifestació pública. És que potser era més una postura conseqüent amb ell mateix i amb un posicionament ètic, jo diria. Exacte, és que jo crec que era això. Però no és partidista, sinó ètic. Per altra banda, i amb això potser el Fèlix em dirà que vaig errada, però jo crec que el seu treball et demostra com amb els collages que vas estudiar i que veus que d'on provenen aquests fragments de diaris et fas el càrrec de quin tipus de premsa podia estar llegint Miró, perquè encara que sembli que només sigui un tros de paper estripat, ja te n'adones que hi ha un plantejament o un pensament determinat. I això en general també això em recordava el que va fer Robert Rosenblum amb els papers del cubisme, que no són casuals, no són eleccions
casuals. Hi ha una... Exacte. Però a part de llegir els collages, sempre hi ha uns jocs de paraules i unes referències eròtiques dintre l'obra de Miró, és que no hi ha dubte, I amb un sentit d'amor molt irònic, però també allò que hem de fer és una revisió segons la tècnica dels artistes. Aquesta part de la història de l'art tècnic és molt, molt important. I si entrem en qüestions de tècnica, jo crec que els estudis mironians es van moure dintre d'aquesta direcció, espero, i no iconogràfic, sinó la pràctica, la producció, la mà i el paper de la mà, l'artesanal, com has dit, i això és bàsic. I fins i tot tindrem aquí, en la Fundació Miró, l'exposició que ha anunciat, publicitat, la Rosa Maria, sobre les maquetes i el llibre objecte, que és A toute épreuve. I Miró va concebre aquest llibre d'artista com si fos un objecte, i té una qualitat d'objecte que és d'una força bestial, però també es pot relacionar tot allò que feia Miró en aquest objecte amb allò que feia en ceràmica i posteriorment en les seves escultures, que tots formen un total. I si anem fent categories separades, les aguas, no? és que marginen les... No, però és que jo crec que el que és per mi l'aportació central d'aquest llibre, que la veritat jo he après moltíssim i m'ha interessat moltíssim, és que realment hi ha tot un munt, diguem-ne, de contraris o de complementaris que estan tots molt ben ensemblats en l'obra de Miró. La natura i la cultura, el popular i l'altíssima, sofisticadíssima cultura. No sé, pintura i escultura, si ho diem en termes tradicionals, lo local i lo universal, lo molt arrelat i lo que vola, vull dir que contínuament hi ha aquesta sensació de borrar límits, de borrar tancaments. Tot és possible, hi ha aquesta sensació de llibertat, que jo crec que és al final la que li permet una mica fer aquestes transgressions, aquestes transgressions contínues. I després l'altra cosa que m'ha interessat molt és això que tu deies també, que al llibre hi ha mirades molt i molt diferents, vull dir, tècniques historiogràfiques molt diferents, aproximacions molt diferents, i crec que això dona una visió de l'obra de Miró que jo crec que la enriqueix moltíssim, la fa superinteressant i realment crec que ens retorna una imatge de Miró més rica, molt més rica. Sí, això sí. Bueno, és que ara obrim el discurs a preguntes, fem col·loqui. Fèlix. Per al·lusions. La Lola ha dit, perdoneu el meu català, i la Lola té un català que ens fa avergonyir els barcelonins que parlem en català. Tinc pronunciació gironina, però gramàtica de Granada. No, precisament, perquè ets de fora d'aquí, el teu català és absolutament meravellós. Jo volia introduir sortir fora de Miró per tornar a Miró sobre aquesta qüestió de les categoritzacions. Hi ha un text, que no recordo el títol, de començament dels anys 30 de Dalí, que és extraordinàriament divertit, però extraordinàriament interessant des del punt de vista conceptual. Dalí explica alguna cosa així com que és del collage que comença tot. Al collage s'hi posen coses enganxades, que algunes són tridimensionals, i llavors aquestes coses tridimensionals van creixent fins que s'acaben desprenent del quadre i es converteixen en escultures. Bé, és el collage,
l'assemblatge i la construcció, que és una construcció tridimensional, i d'aquí ve una cosa que en diem escultura del segle XX, que de vegades s'assembla a l'escultura tradicional i de vegades no. Però el text de Dalí és interessant perquè fusiona això que estàvem parlant ara en una idea narrativa. Del collage es desprenen els objectes, aquests objectes es converteixen en tridimensionals i finalment agafen vida pròpia i són l'escultura. Jo crec que això explica bastant el procediment de Miró, que és el procediment de Picasso, perquè en realitat qui primer fa això fa Picasso, i probablement qui ho fa també primer és Braque, l'únic que els objectes tridimensionals de Braque només se'n conserva alguna en fotografia, però és el que fan també els dadaistes, o almenys alguns dadaistes, i que aquest trencament de la divisió en categories està en el cor mateix d'això que anomenem la modernitat o l'avantguarda o el nom que li vulguem donar. I per tant, Miró el que fa és, en aquest sentit, és el que fa tothom. Però per centrar-nos en Miró, perquè és el que fa tothom, però ho fa diferent, evidentment, per centrar-nos en Miró, i que el William em corregeixi, perquè ell en sap molt més, les escultures que teniu al terrat, que són escultures de bronze fos, en realitat, que estan fetes als anys 60, en realitat són com els objectes que Miró feia als anys 30 amb materials pobres i humils, que els recupera als anys 60, i això qui ho ha explicat és el William, per tant, però seria veure la particularitat de Miró. Aquestes coses que es feien als anys 30, que en el fons era el collage que havia anat evolucionant cap a l'ensamblatge, ell, a la segona part de la seva vida, això també ho ha dit molta gent, fa com una relectura de la primera meitat de la seva vida, converteix això en escultures foses, amb una tècnica tradicional, però que en realitat l'origen és d'aquesta peça que es desprèn del quadre fins com si tingués potes acabar sent una peça autònoma. Bé. Jo estic molt d'acord en tot això que has dit. Jo crec que efectivament el collage és el principi de tot, la idea de construcció, la idea de suma, d'assemblage, que és la que inverteix la idea tradicional d'escultura, que era de resta, la idea de fer addició en comptes de fer subtracció. I efectivament també penso que amb això que deies de Miró a la segona meitat de la seva vida fent una mica una reelaboració del que havia fet a la primera, crec que també amb això, en aquest sentit, Miró és una mica un emblema de tot l'art del segle XX, perquè al final moltes de les vanguardies o de les postvanguardies de la segona meitat del segle XX el que fan és remirar les vanguardies històriques i fer una lectura diferent. Al final és com Grècia i Roma, alguna cosa semblant, o com el Renaixement i la cultura clàssica. Són com reelaboracions de l'anterior. Però jo diria també que l'important no és que hi ha una línia recta entre el collage i els objectes de Miró, perquè és qüestió també de traduccions. I això per mi és molt important, és bàsic. És que el que fa Miró en forma de collage o en els anys 20, òbviament és que té una relació amb les escultures d'objectes, les escultures foses? Les escultures foses. I això no hi ha dubte. Però és una traducció, diguem-ne, del collage, i té el seu propi sentit i el seu propi comprensió. És a dir, quan tinguem un objecte de Miró que està compost d'una sèrie d'objectes i llavors aquesta fossa, l'identitat dels objectes es canvia, i quan Miró posa color en les escultures pintades, això té tot un caràcter diferent de lectora de signes, per exemple, dels objectes que són fosses, però que són objectes sense pintar, que tenen una patina o una cosa així. La relació d'un objecte que ja és un signe
té una relació bastant diferent d'un signe que està dintre d'una pintura, i la manera de traduir aquestes idees a través de gravat, a través d'escultura, a través de collage, a través de pintura, per mi és la part més interessant de tota l'obra de Miró. Doncs no hi ha dubte que hi ha aquesta relació, que és bàsica, però és que el diable, diguem-ne, està en els detalls de la manera en què va traduir d'un medi a un altre. Clar, aquesta idea de traducció també ens porta a una altra idea que de fet es menciona al principi del llibre, que és la idea de llenguatges i de com al final no hi ha tampoc diferència entre el visual i el verbal. Vull dir, no només visual i tàctic, sinó també visual i verbal. Com moltes escultures són en realitat una espècie de visualització o objectualització d'acudits o de maneres de dir o de paraules. Hi ha un dels textos que feia l'anàlisi de la peça aquesta. Sí, de la Domènech. De la Domènech parla exactament d'això, de com hi ha a vegades són visualitzacions, objectualitzacions d'idees que normalment s'expressen en paraules. Sí, i tant. Vull dir que és una altra forma, una altra manera de traduir, no? Aquesta idea de desplaçaments continus. I que potser aquí juga un paper molt important aquesta inquietud permanent de Miró per assolir la poesia, i llavors és més aquesta idea que vol transmetre que no si hi ha el lloro dissecat o si hi ha la bola que penja. Sí, però l'important és que sí, hi ha aquests lligams, però pintura no és escritura. Hi ha unes oracions, i pintura no és collage, i pintura no és escultura, però són traduccions que tenen el mateix punt de partida. Diguem-ne, de sortida. Això, i el procés de traducció és allò que m'interessa més. I cada any més, perquè és genial. Has de buscar equivalència, amb això has de tenir una mentalitat, diguem-ne, analògica, de buscar equivalències visuals, sonores, no sé, aquest és el procés, no? I encara tornem a la metàfora, la metonímia, no? Sí, sisplau. Com molt interessat en la matèria. O sigui que sempre, llavors, aquesta matèria li ha portat, m'imagino, ja des del principi, poder la terra bon roig. No sé, els objectes, la matèria i això, la ceràmica, tot, i ha anat portant cap a l'escultura. No. La matèria, de fet, és el que li fa tan sensible al tacte, no? Exacte. Jo diria que Miró és un dels artistes més materials, en aquest sentit, de tots el temps. Més físic, I acabo de comissariar una exposició en Oporto que té el títol Materialitat i Metamorfosi. I la idea no és de parlar dels materials en si, però del procés de traducció d'entre un material i un altre. I hi ha tot un procés de metamorfosi que no és un procés de metamorfosi del cos humà, sinó de metamorfosi entre tècniques. I això... Exacte. I jo crec que ara mateix estem concentrant com a estudiosos, com a investigadors, encara més en qüestions de la materialitat de l'obra de Joan Miró. I això és un terreny enorme per explorar. És que hi ha una quantitat de coses, i fins i tot l'exposició a toute épreuve, en què tindrem el llibre il·lustrat, però amb els bossos també, maquetes, faig una mica de publicitat, però realment perquè és un objecte material, no tan sols per llegir, sinó per tocar. Sí, soc poc discret. Un objecte que es veu a l'espai, com diu també el Morazo, no? Amb aquesta relació d'objecte i espai que també analitza molt interessant, no? Sí, però jo crec que hem de revisar tot. I que també va molt lligat amb l'escultura contemporània, esclar. És l'expansió... L'escultura expandida i tot això, no? No, i és per això que Miró parla
els artistes contemporanis. Bueno, aquí a la Fundació no és el Museu Miró, es va crear aquesta fundació com un espai per exposar l'obra de Miró, però també l'art contemporani, i això era boníssim, això era realment fantàstic. Aquest discurs del Pere Jaume i de Joan Lluís Morrassa, artistes contemporanis pels quals Miró és com si tinguessin un diàleg amb un col·lega. I l'aportació de Miró no és l'aportació a un llenguatge formal, la visió dels signes, etc., sinó tot un conjunt que parla tant els artistes contemporanis com el Matisse o el Picasso o els artistes més tradicionals, diguem-ne, institucionalitzats, no en un centre psiquiàtric, però en l'acadèmia, potser sí, en l'acadèmia, però és que parla tant el passat com el present, i això és boníssim. No, és per això que dic que em sembla que Miró al final això pot resumir tota la història de l'art del segle XX, d'una manera o de l'altra, i parla amb la gent de cada generació de tu a tu, diguem-ne, d'igual a igual, i això és molt important, no? La gent de la generació d'en Pere Jaume o de Morassa troben en Miró coses que són això, molt pròximes. No és el gran mestre que no és inalcançable, no tot això, no, és molt més interessant que no ho sigui, que sigui una persona, un artista que té les mateixes preocupacions que tenen ells ara mateix. I això s'hi veu en l'escultura, en aquesta exposició. I el que passava amb els expressionistes abstractes de Nova York als finals de 40-50, etc. No? Sí. És algú que està totalment a la teva onda. A la teva onda, sí. I ara, aquesta exposició que he fet, i això no és per publicitar l'exposició, però és la col·lecció de 85 obres que són de l'estat portuguès. I no sabien què fer amb aquestes obres, quan van a quedar en Portugal com a col·lecció integral en el Museu Serralbes. I el Serralbes és un museu exclusivament dedicat a l'art contemporani, però té dos espais, un museu i una víria, i per mi és poètic, perquè Miró encara és un artista contemporani. I això s'hi veu en la seva escultura. Sí. Minguet. No deixem parlar. És veritat. No, si em permeteu, les vostres paraules sàvies les dono per ben assimilades. Però em deixareu fer una mica d'advocat del diable, jo que he demostrat que fa no sé quants anys que escric sobre Miró, i és el següent. Em refereixo a aquesta idea que jo comparteixo, que els estudis, o sigui, que la història de l'art del segle XX ja no ens serveix. Els estudis de la successió d'ismes, les categories, els llenguatges, tot això ho hem de transformar. Però m'agradaria introduir un fet, i és que Miró amb això és un tipus privilegiat. Quan ell fa ceràmica i trenca i fa tots aquest tipus d'adaptacions, la traducció és una cosa extraordinària, i a més a través de l'epistolari es nota com ell dedica el mateix esforç creatiu, la mateixa il·lusió a fer una petita ceràmica, però no una ceràmica artística, un gerro. Per ell és tan important com fer una pintura, i tot això és important, però les categories en el món exterior existeixen. Dit d'una altra manera, els ceramistes d'avui dia es moren de gana perquè ningú compra ceràmica, i els artistes, diguem, els pintors que fan exposicions de pintura no faran ceràmica si no tenen assegurat que aquella categoria que volem destruir no té un mecanisme d'entrada. Per tant, no és que faci advocat del diable, Miró trenca fronteres perquè li permet la seva posició, i això és el que el fa gran, que tenint la posició que tenen altres s'arrisca, va més enllà, però les categories són molt difícils de trencar. I més, les hem de trencar totes, no com tu, que, i ara no ho dic en broma, faig broma però no del tot. Quan tu dius que els artistes miren millor que els historiadors de l'art, jo et diria que depèn, que això també és una categoria, que l'Antonio López no veu res ben vist, per més artista que sigui, i que segurament que hi ha historiadors de l'art que no veuen res. Òbviament, estic parlant de casos concrets. Vale. Clar, home, clar, però això és tota la vida, és així, vull dir, no? En general, no?
Us volia preguntar Sí, l'artista. si creieu que es pot establir algun vincle entre l'obra escultòrica de Miró i el Duchamp, per exemple, amb el ready-made. Si hi ha una influència, perquè estem parlant tota l'estona de l'escultura tradicional, però no sé si Miró coneixia bé tot això i fins a quin punt el va influir. Bueno, és que hi ha un text que surt en aquest llibre de Julio Domènech que tracta precisament la relació entre Miró, Roussel, l'escriptor francès, i Duchamp. I, bueno, és que la pràctica de Miró d'objectes és inimaginable sense, primer, Picasso i llavors Duchamp. És que ja s'encaixen perfectament. Però amb ell amb Duchamp jo diria que és la transvaluació de l'objecte. En el cas, i quasi té una base d'intercanvis econòmics, per parlar-lo d'un nivell teòric, però en el cas de Miró és la transformació de l'objecte com a objecte. És que la base de Duchamp sempre té una base conceptual i és una transacció quasi econòmica, i no estic parlant de l'intercanvi de diners, però dintre d'una certa economia. I el de Miró es fa a través dels materials. I són dos artistes molt, molt diferents, però és que tota aquesta part de dada, diguem-ne, de Miró, això és impensable sense l'influència de Duchamp i fins i tot de Picabia. És que potser, en certa manera, Duchamp sorprèn deixant l'urinari tal com és i senzillament signant-lo. Potser Miró sorprèn perquè aquells objectes que agafa, que un serà un barret, l'altre un pal, no sé què, de la manera que ho combina, deixen de ser allò que eren per ser una dona, un personatge, una maternitat, i potser tots dos jugant amb l'objecte ho fan d'una manera molt diferent i la sorpresa que provoquen també és molt diferent, diria jo. Però dintre dels objectes de Duchamp dels anys 10, per exemple, hi ha tot un discurs eròtic, i també això és que Miró és un dels artistes més eròtics del segle XX i a vegades és groller. Vull dir que hi ha tota aquesta part de sexualitat i no és tan sols una sexualitat de la naturalesa i tal, és que a vegades hi ha referències que són una mica directes i obscenes. Sí, si em deixeu, això em recorda un text que alguns de vosaltres recordareu, que és quan l'any 30 o 31, no recordo bé, Sebastià Gasch se'n va a Mont-roig perquè Miró li diu vine perquè he deixat de pintar i veuràs què faig ara, i Gasch fa un article esplèndid, meravellós, de l'epifania que ha tingut veient tots els objectes, que si no recordo malament Gasch diu són objectes però no són escultures, perquè són els objectes que ell ha trobat pel mar i que m'ensenya com els anirà fent assemblage, com els anirà introduint. Això jo diria, no sé si exactament és Duchamp, jo crec que Duchamp el coneixia segur, però també té molt a veure l'objecte trobat. L'objecte trobat que potser parteix de Duchamp, però que passa a través dels sedars del surrealisme que Miró viu a París. Sí, sí. I hi ha també aquesta qüestió d'ironia. Per exemple, hi ha una escultura que surt en el llibre que és un objecte, és una painting object, pintura objecte de l'any 32, que té una pedra amb disseny d'una dona que està estirada, i abans, a l'altra banda de la pedra, hi ha un muscle, un mejillón, sí, i un mirall. I bueno, és fenomenal, perquè el mirall dona a la vista el múscul que no es veu des de dalt, i és com si fos un peep show. Vull dir que mul en francès és argot per la vagina, i doncs hi ha tot això, i s'implica, per exemple, la mirada fetixista amb objectes, però també com una tecnologia visual. I aquest lògic és en tots els objectes de Miró. William. Ai, perdó. Sí.
con tema de Marcel Duchamp, porque No, sí, por esta supuesto. pieza era expuesto muy cercana al objeto de este, se llama Why Not Sneeze, Rose C'est la Vie, en la misma exposición, y el otro tiene un mirador debajo, Sí. y tienes que mirarlo a través del mirador, y igualmente hay con Duchamp este paralelismo en el tema del eroticismo. Sí. Porque igualmente al principio el eroticismo para Duchamp era fundamental en el objeto. Yo creo que era más tarde cuando han entrado a esta lectura un objeto neutral que ponen en duda el estatus del objeto como concepto filosófico. Este es muy de los años 60. I tant, sí. Y las declaraciones de Duchamp son mayoritariamente los 50, 60, pero en aquel momento de los años principios, él estaba pensando en otro mecanismo. No, o aún más, es que hay un objeto de Duchamp del año 18 que se llama Fresh Widow, que es un French window, es una ventana francesa, i està la ventana, els vidrios estan tapades, és que no es pot veure, i estic parlant català. Però la idea, la mirada a través d'una ventana que és la base de tot el simbolisme o la visualitat del Renaixement fins a l'art modern, fins al cubisme, més o menys, doncs estem tentejats una mica amb la idea de la mirada, però el vidrio està tapado i la idea és fresh widow, és que la vídua... Acaba de morir el seu home. No, la vídua fresca o atrevida al sentit sexual, sí. Bueno, és que la mirada, la visió, el fetixisme, això... El voyeurisme. És tot Duchamp. I Miró va agafar això del Duchamp, però amb moltes diferències. I jo crec que el problema que tenim no és d'aglutinar tot i de traçar línies d'influències en el segle XX. Això és bàsic, però per mi el més interessant és la manera en què els artistes tradueixen aquestes idees i creen un conjunt i unes idees noves. Sí, potser, clar, en el cas de Miró, l'ús d'objectes és per fer un collage, en el cas de Duchamp no. Bueno, no és exactament per fer un collage, però... Lo que pasa es que en el... recorda una part d'una forma que necessita... Clar, lo que passa és que en el cas de Duchamp el botellero és un botellero i res més. Bueno, es queda l'objecte tal qual. Al final de tot és que són nosaltres que donem sentit a aquests objectes, perquè els objectes són en si inertes. Però en el cas de Miró és que utilitza objectes que ja tenen tota una sèrie d'associacions, de simbologia, de simbolisme, etc. Quan afegeix un grifo, una aixeta, per exemple, a una escultura és com el substitueix per l'òrgan sexual masculí, però també té una funció, perquè una aixeta és que deixa caure... Quina és la paraula? Sí, caure l'aigua, o podria ser l'esperma, podria ser el pis, però vull dir que hi ha molt més que la morfologia de l'aixeta, que és semblant a l'òrgan sexual masculí, però també amb el procés d'ejaculació, això... No, anava a dir senzillament una cosa més innocent. En la propaganda de postguerra hi havia, és que em sembla que això també ho he vist en alguna publicació, no sé si d'un publicista precisament, hi havia un anunci d'un producte nasal, jo que sé, pels encostipats o pel que fos, que era precisament una aixeta que rajava. Vés a saber si a la millor Miró havia vist aquest anunci i li va suggerir, ja dic, una cosa més innocent que el que tu deies. No, però és veritat, és que també és interessant com ell traduïa una imatge que li podia xocar. Una imatge de cultura popular, de publicitat, o un objecte de la vida diària, o alguna
el personatge que sortia a un quadre de pintura holandesa del 17. Vull dir que tot era el mateix en el sentit de que tot era font d'inspiració al mateix nivell. O donant-hi la volta li agafava un altre sentit. O a l'igual afegeix una força d'un avió, per exemple, en la part de dalt d'una escultura que es diu dona i ocell, i òbviament en aquest sentit hi ha un joc de paraules, però també un joc d'objectes entre un avió que ja és un ocell. Doncs aquestes transmutacions del llenguatge, dels objectes, del sentit dels objectes, del valor dels objectes, això és el cor de la pràctica de Miró. Però el que és molt maco del llibre i en general de l'obra de Miró és que quan tu mires i llegeixes, aquesta és la paraula més difícil de dir en català de totes, llegeixes alguna cosa, vull dir, el llibre en general, tu trobes aquí vull dir, trobes Duchamp, trobes Giacometti, trobes Picasso, trobes cubisme, trobes surrealisme, trobes constructivisme, trobes objectes, clar. Llavors això, crec que Miró, en aquest sentit, funciona molt bé com una espècie de cata de totes les idees centrals del segle XX, que jo crec que això és la idea que més m'ha impressionat, no sé si potser ho sabia, però no era tan conscient, jo crec que aquest llibre és una demostració d'això. No, i Miró, com tots els artistes quasi, però ell en particular era una esponja i tenia una capacitat d'assimilar allò que estaven fent els seus col·legues, altres artistes, i tornar-lo en quelcom totalment original. Això. Bueno. Ja hem parlat una mica. Gràcies. Esta. Moltes gràcies.